xerrant una mica tots els professors, els alumnes, els AMPAs, els pares i mares,
una mica fent propostes de mobilitzacions a partir d'ara. Llavors, bueno, que això està hirviendo i que demà això és nostre, Vinga, moltes gràcies, Amb l'excusa de la crisi, els governs de PP i CiU ens estan massacrant. Han aprovat una nova reforma laboral, que a la pràctica significa facilitar l'acomiadament i augmentar encara més l'atur, retallar encara més els sous, donar tot el poder als empresaris perquè facin el que vulguin amb nosaltres, la gent treballadora. En lloc de preocupar-se pels 5 milions d'aturats, els governs retallen les inversions socials, donen diners als bancs i els permeten que tanquin l'aixeta dels crèdits a les empreses i a les famílies. I tot això fa que l'economia caigui i l'atur pugi. No es fa res per atendre els centenars de milers de famílies que ja han perdut la casa o estan a punt de perdre-la i a sobre els queda la hipoteca pendent. Retallen en sanitat i ensenyaments públics. L'atenció mèdica que rebem està empitjorant i aviat ens cobraran per cada recepta. Més d'una persona ja ha mort per mala assistència mèdica. A escoles i instituts falten mestres i recursos. Pugen l'IVA, que ens afecta sobretot a les famílies treballadores, mentre rebaixen els impostos als rics i fan la vista grossa al frau i l'evasió fiscal dels rics. Mentre les famílies treballadores patim tot això, abans el PSOE i ara el PP rescaten amb diners públics als bancs, els principals causants de la crisi. Seguint les ordres de Merkel, volen tallar el dèficit que els mateixos bancs han generat a costa de portar a la misèria milions de famílies. Una petita minoria imposa la seva llei a la gran majoria. Volem un futur per als joves, un futur per a les famílies treballadores i per a molts petits empresaris que amb les retallades veuen com els seus clients no poden comprar. Volem una vida digna i és indigne que haguem de patir perquè els de sempre encara ambicionen més diners. Volem una democràcia real, no corrupta, on el poder no estigui en mans d'uns quants, sinó que siguem nosaltres qui decidim sobre les nostres vides. El 29 de març anem a la vaga. Una vaga per defensar els drets de la immensa majoria de la societat. No només contra la reforma laboral, sinó per dir prou que trepitgin els nostres drets i per defensar una democràcia dels ciutadans, en comptes d'aquesta pseudodemocràcia que especuladors polítics i banquers tenen segrestada. Una vaga per defensar el dret a una vida digna. Per tot això exigim que es retiri la reforma laboral, que es garanteixi que tothom tingui cobertes les necessitats bàsiques, alimentació, habitatge, sanitat, educació, que no es retallin ni es privatitzin els serveis públics. Ens calen una educació i sanitat públiques i de qualitat, que no es doni ni un duro ni un euro més per rescatar els bancs, que rebaixin l'IVA al 16% i sobretot que s'apugin els impostos a les grans fortunes perquè l'Estat pugui oferir bon servei als ciutadans. Per acabar, siguem clars. Un dia de vaga està bé, però no serà suficient. El 29 de març ha de servir per preparar protestes encara més grans, i si pot ser a nivell europeu. Aquest és el camí. Si el dia 30 seguim passius i desorganitzats, els de dalt seguiran trepitjant-nos. Si no fem res, què els direm als nostres fills i nets quan, veient el món sense drets que els deixem, ens tirin encara la nostra covardia? Ens juguem no solament el nostre present, sinó el futur dels nostres fills i filles. L'única lluita que es perd és la que no es fa. Que de manera anticapitalista els nostres drets no es negocien. Comitè de vaga anticapitalista.